A ser aquí les 24 hores en resistència en ciclomotors a la Vall del Tenes, Gran Premi Hivern Asfalt, tornen al circuit de Can Montcau i aquí estem per donar-vos tots els detalls sobre aquesta fantàstica cursa que està a punt de vindre. Una cursa amb moltes novetats, però per repassar-les tinc aquí la Judit Alcaraz. Judit, com va? Molt bé, bon dia i encantada de ser aquí un any més. Un any més. A les 24 hores, que recordem l'any passat, després de la pandèmia del 2020, van ser la primera edició un altre cop, per dir-ho així, però en realitat ja en portem 42 amb aquesta. 42, 44 anys, però, ostres... Amb moltes ganes de viure un altre cop. A més, aquest any, segon cop en un mateix circuit, per tant, la cursa serà encara millor i sense la bombolla Covid. Però ara entrem en la cursa en si, perquè aquest any 37 inscrits i tenim 5 principals favorits per guanyar la cursa. Començant pels campions, l'equip Motos Xesca, que van guanyar l'any 2021. Què ens pots explicar d'aquest equip format per Eric Tomàs Castillo, Albert Arjonilla, Edgar Canet i Francesc Mataró? Doncs destaquem la participació un altre cop, repetint a l'equip d'Arjonilla i de Mataró. També és important destacar el debut de Canet, que és un jove de 17 anys, si no m'equivoco, que debutarà aquest any a les 24 hores i és una jove promesa de la qual s'esperen uns molt bons resultats. I Eric Tomàs Castillo, que si no m'equivoco va participar a les 24 hores l'edició anterior, però amb un altre equip, per tant ha sigut com un fitxatge d'aquest equip. Correcte, l'Eric Castillo, que ve de l'equip Ausió, GSR, que l'any passat van fer molt bon paper, un equip Ausió que dona molts pilots a les 24 hores, que no té un equip concret, però que té molts pilots a les 24 hores. També destacar de l'Edgar Canet, per exemple, 17 anys, com deies, que forma part del CAR Sant Cugat, per tant és un esportista d'èlit aquí a les 24 hores, i l'Albert Arjonilla, com deies, també ha guanyat les 3 hores ciclomotors de Canet de Mar aquest any, per tant, ve en marxa el campió. Això sí, Oriol Mena, que va aconseguir les 5 victòries, és el que més victòries té a les 24 hores, deixa l'equip, no competeix aquest any, també ho deixa l'equip Adrià Sánchez. Per tant, els campions que venen amb una bona presentació. Amb 2 renovacions, a veure com ho poden fer. I amb joventut, per tant, molt interessant, la veritat. És un nou aire, dona això, l'esperit de joventut i a veure si poden fer-ho igual de bé que l'any passat. Tenim gent de fora, un equip molt interessant que es diu Marota Moto RRB. El Marota Moto és un equip clàssic d'aquests de tota la vida que has vingut aquí a les 24 hores, però no compta com a internacional, no és gent de fora, no són italians i prou. L'equip és italià, però també és un equip aquest any que potser l'any passat van estar a prop, perquè recordem, portaven a Kevin Bertazzoni, te'n recordes, i els germans Cassany, però aquest any realment porten una plantilla de pilots per guanyar. Ens pots dir que els pilots que porten? Realment, el Maroto Racing té 2 equips aquest any. Un sí que compta com a internacional, que és el dorsal número 7, que són tots els 4 pilots italians. Tenim 2 germans, que són l'Enrico i l'Andrea Benedicenti, el Paolo Fanso, que ha participat en campionats regionals allà a Itàlia, juntament amb el Luca Tronolone, que també ha participat a regionals d'Itàlia, però també a la Endurpol de França, a diversos grans premis de l'Endurpol de França. Déu-n'hi-do. Aleshores, aquest és l'equip internacional del Maroto Racing, diguem-ne. Aquest compta per la categoria internacional. Correcte, format per italians. I després tenim el Marota Moto RRB, que aquest corre també a la categoria de Vall del Tenes. Doncs bé, en aquest equip tenim el Pau Pera, que també va córrer l'any passat, el Iago Domínguez, que també va fer molt bon paper l'any passat i dels quals s'esperen també molt bons resultats, l'Alejandro Ceballos i l'Andreu Millán. A mi l'any passat em va deixar espectacularment meravellat Iago Domínguez, el paper que va fer, va ser campió del Sub-20, juntament amb Pau Pera, la veritat va ser va ser espectacular. 2 joves que venen molt fort, experts en enduro, i també fan motocross, que ja venen per guanyar amb un equip que fa una aposta arriscada. Recordem, el Iago Domínguez aquest any ha tornat a ser campió d'Espanya de motocross, si no m'equivoco, i ja porta també 4 campionats de Catalunya. Per tant, és un pilot... I 3 d'Espanya. Sí, és un pilot a destacar. És que és el del moment d'enduro, potser a les 24 hores tenim els futurs de l'enduro, però hi ha els presents i els del passat. Vull dir, no hi ha cap cursa igual. Molt bé, quin equip altre podem destacar? No sé, perquè hi ha molt nivell, però
penso que el RRB Racing, no? El normal, el número 10, no? Per quins pilots està format? Doncs de moment tenim a Jordi Kerr, a Roger Oliver, al Gerard Congost i a l'Àngel Perales. Què ens en pots dir d'aquests pilots? Home, destacar que en Gerard Congost és campió d'Espanya d'enduro i en el cas de Jordi Kerr doncs, va guanyar el 2015 amb el seu germà i amb Oriol Mena a les 24 hores. Per tant, m'hem retrobat i fent molt bon nivell aquest any a les 24 hores. I hi ha un altre equip que jo penso que la gent, si mira i estan inscrits, no sap qui són, i per això estan nosaltres per dir-ho, que és el dorsal número 33, Andorrats. Scraps Design. Aquest és el nom de l'equip. Que sembla gent molt normal, però és gent molt top. Explica'ns quin nivell hi ha allà dintre. Doncs aquí, diguem-ne que només coneixem a un dels pilots, que és el Sergio Ruiz, que ja ha participat a les 24 hores prèviament i com el millor resultat que té és una tercera posició. Per tant, és un pilot notable. També està el David, no? Exacte, el David Adrià. Exacte. És un debutant en aquesta competició i a destacar que és campió de Catalunya d'Enduro Júnior i d'Enduro. I subcampió d'Europa. Subcampió d'Europa d'Enduro, també. Per tant, estem parlant d'un molt bon equip. Exacte. A més, tenim el Ferran Costa, que també compta amb diversos títols a nivell d'Enduro, i el Fran Navarro, que és el director de màquina motors de KTM. Per tant, no només hi ha un palmarès esportiu, sinó també, diguem-ne, de direcció. Exacte, sí. Ostres, Déu-n'hi-do, ja en portem 4, us deixem amb els dorsals, hem dit el 1, el dorsal 1, el dorsal 9, el dorsal 10, el dorsal 33, i quedeu-vos també amb el dorsal 43, que seria d'aquests 5 que nosaltres fiquem per guanyar, perquè fa por, jo penso que fa por. Rubén Luengo, 4 vegades campió de les 24 hores, que l'any 2021 no va córrer, però va guanyar les del 2019 amb Toixa Xarreina, que és una pena que aquest any no pugui vindre, però Rubén Luengo ha esperat, ha fet un bon equip i aquest any arriba amb un equipàs. Amb un equipàs, 4 vegades campió, per tant, és molt probable que pugui igualar a Oriol Mena en aquestes 5 victòries. Per tant, són els pilots estrella de les 24 hores, se'ns va anar un, se'ns ha anat un, l'Oriol Mena, torna a Rubén Luengo, per tant, contentíssims, competició al màxim nivell, però és que té un company d'equip... Té diversos companys d'equip. Bueno, i té un que sap anar una volta aquí, oi? Sí. Estem parlant d'un internacional, que és Romain Pap, que és qui va fer la pole l'any passat en aquest circuit, que recordem va ser la primera edició del circuit del Camp Montcau, que abans es feia al Pinar de la Riera. Correcte. Doncs el primer poleman va ser internacional, precisament. Veurem si aquest any ho pot repetir, veurem si sortirà ell a fer la pole, o si serà algun pilot nacional, diguem-ne, qui s'emporti... Home, Romain Pap, vist l'experiència i veient que és un pilot de motocross, és molt probable que surti ell, però ja ho veurem. A més, l'any passat, si no m'equivoco, la pole va estar a més d'un segon de diferència de la segona posició. Per tant, diguem-ne que es va adaptar molt bé el francès a aquest circuit. I li ha agradat. Li ha agradat l'experiència a les 24 hores. És una cosa que atrapa i que estem veient molts francesos perquè no és l'únic francès a l'equip. No és l'únic francès que hi ha en aquest equip. A part de Romain Pap, el poleman de l'any passat, tenim a David Abgrall. Déu-n'hi-do. Què ens en pots dir d'ell? Mare meu, doncs la gent no és conscient de qui tenim aquí. Tenim 4 vegades campió d'Europa d'enduro. Sí, vull dir, poca cosa. Però és que, a més, ha sigut tercer del món en enduro. Sí. Per tant, estem aquí amb nivells mundialistes. Clar, estem parlant dels referents joves que pugen d'aquí. Iago Domínguez, Pau Pera i, per altra banda, internacionals que venen aquí a córrer. Aquesta cursa té alguna cosa. És màgica i atrau. Bueno, ostres, potser no tenim cap dakarià enguany, però tenim un nivell d'enduro molt alt d'enduro, molt alt, i després parlarem una mica del circuit en un vídeo que veureu que el circuit aquest any és més enduro. Llavors, cuidado, perquè els equips... Estarà més igualat aquest any, potser, perquè el traçat ha fet unes modificacions que poden enfortir aquestes qualitats d'enduro, i l'any passat era més un circuit per pilots de motocross, doncs aquest any està una mica més equivalent. Veurem si realment dona els seus fruits aquests petits canvis que han fet, o si realment el motocross torna a dominar en aquesta competició. El que està clar és que serà una competició espectacular,
amb aquests 5 equips, dèiem lo del Roman Pub i el David Abgray, el Roman Pub que ha fet l'MMR Pars, que també corre en l'equip internacional, però no és internacional perquè té un pilot local, Oriol Brutau, en aquest cas. I si no són els 4 pilots internacionals, no es considera l'equip internacional. Per tant, aquests hauran de competir simplement al grup 3, a la categoria general, amb tota la resta. Com l'RRB Pars Marota. Exacte, sí. I també, a més, aquest equip, l'MR Pars, que el Max, que és el jefe d'equip, és qui es mou per França perquè vingui gent, per tant, està fent una gran labor per les 24 hores aquí. Xapó. Un reconeixement, felicitacions, Max, gràcies per part de les 24 hores. Però ha agafat... Important, aquí, una pilot. Vols dir tu o ho dic jo? Perquè... Doncs, si em deixes ho dic jo, tenim una dona, una superdona. Sí, una superdona molt jove, a més. Molt. Què ha fet aquesta dona? Bueno, primer diem el nom. Efectivament, és Mathilde Barbier. Barbier, perdó, digueu-ho. Mathilde Barbier. Ho he dit bé? Doncs sí, et donem l'aprovat. Bé. Doncs, ostres, aquesta dona, no sé si sabeu que hi ha un Euronations, doncs aquesta dona ha estat al davant d'aquesta carrera d'Euronations, una de les més importants d'enduro del món. Es coneix aquí com l'enduro de les nacions, també. Exacte. A més, no és que estigués al davant, no, és que va fer tercera. Tercera amb 19 anys que té ara. Espectacular. Està molt preparada per enduro, també. Vull dir, aquesta tendència que veiem que els equips punters aquest any que destaquen són més pilots d'enduro. Per tant, ostres... Important, a veure què passa. Molt interessant. Una pena que no competeixin per la categoria internacional, però aquest equip l'any passat va vindre, va sacsejar el paddock amb Roman Pub. Aquest any sembla que sacsejarà el paddock, veurem, espero que sigui així, Mathilde Barbier. Així és. Hem d'aprendre a dir-ho bé. Però a més de parla francòfona, i sí, en categoria internacional, tenim l'equip belga. Sí, l'equip belga format per Julien Lorquet, Julien Lagam, Scott Meunier i Fabrizio Micucci. Sí, destacar de Lagarde, ho he dit bé, que va quedar primer en la categoria internacional de les 24 hores l'any 2019. L'any passat no van poder vindre, aquest any torna a la representació belga, per tant, molt contents. Tenim gent de França, tenim diversos equips d'Itàlia, tenim diversos pilots francesos. Sí. I tenim aquest equip 100% belga i de fora també podríem dir la leyenda de la Isla Cristina. Exacte. Com no parlar-ne? De Huelva. Són, mítics, podríem dir, perquè venen aquí des de fa quants anys? Un muntó. Des del 1991, que van començar aquesta aventura, a vindre aquí, i enguany tenen un pilot de 14 anys que és campió d'Espanya, campió d'Andalusia, i 4 vegades campió d'Espanya i d'Andalusia, en 14 anys, i ja ve les 24 hores. Per tant, compte, perquè els joves, el que dic, no només a nivell català, sinó a nivell espanyol, ja venen aquí a provar-se el motocross. Per tant, molt nivell, enguany a les 24 hores. Bé, doncs, aprofitant que parlàvem de Mathilde, podríem dir també que aquest any, a diferència de l'any anterior, comptem amb un equip 100% femení. L'any passat era simplement un equip mixte, on hi havia 2 noies, 2 nois. No, una noia. Laia Manté només. Sí. I és això, i aquest any l'equip està format per 4 noies. La Laia Manté, com a capitana d'equip, per dir-ho així, perquè ha acabat moltes vegades ja aquesta 7 vegades, les 24 hores. És una mítica també d'aquí. I que la felicitem pel seu casament. Sí, es va casar fa poc. I una altra de les novetats és la Elsa, perquè té 14 anys, aquesta noia. Elsa Arias, mare meva, és una superpilot, 14 anys només. Sí. També contem amb la Maria Maceres, que també és mítica, ha participat diverses vegades ja també, i la Cristina de Juan, que també té un palmarès envejable. Cristina de Juan, 15 anys, experta en motocross, campiona MX Master Girl 85 de França l'any passat. A més, campiona d'enduro l'any 2020, amb la pandèmia. I l'any 2020, campiona d'enduro. El 2021, l'any passat, subcampiona d'enduro d'Espanya. Per tant, el que dèiem, la tendència aquesta d'enduro, encara que sigui una experta en motocross, les 24 hores aquest any té pinta que va de pilots d'enduro. Sí,
Aprofitant també, ja que entrem en categoria femenina, parlem també de les altres categories. A part de la femenina, també tenim la categoria Màsters 40, Correcte. és a dir, una categoria on tots els pilots han de ser majors de 40 anys. I si parlem de Màsters 40, qui destaca és un nom, Santi Bertran, que porta 4 victòries consecutives a la categoria MX40 i que aquest any busca de nou aconseguir la victòria amb aquest any, amb el dorsal número 11, el RRB Màsters 40, Efectivament. que compta... Amb Òscar González, Correcte. també, participant també d'aquestes 24 hores en diverses ocasions. I a més d'ells dos tenim el Julián Arnaud i l'Albert Mussull. Déu-n'hi-do, aviam com funciona aquest equip del Màster 40, que l'any passat no van fer mal paper, gairebé es queden al top 10, per tant, allà estan, una molt bona competició. També tindran com a possible rival a guanyar aquesta categoria el dorsal 42. Exacte, l'equip Probec Racing, que compta amb Àlvar Garriga Buixeda, Déu-n'hi-do. amb Jordi Aràbia, un veterà també Sí, campió de les 24 hores del 2004 i que va estar amb nosaltres el divendres a la retransmissió de l'any passat, per tant, molta sort. Sí. I també tenim l'Albert Díaz i el Jordi Ortega, amb ells. Bé, aviam com va, però té pinta que és un equip interessant i que competirà per aquesta categoria Màsters 40. I per la sub-20, dèiem, l'any passat, no? Iago Domínguez. Exacte. I aquí hi ha Pau Pere, un petit canvi, perquè l'equip de Iago Domínguez ja no competeix amb l'equip sub-20, Correcte. en la categoria sub-20, perdó. Aleshores, els que tenim són el dorsal número 75, que és l'equip Pibemoto, Correcte. format per el Liam San Juan, el Jordi Galera, l'Eric Cordero i l'Albert Alfonso. I després tenim l'equip número 83, format per l'Oriol Roca, que és l'únic debutant d'aquest equip, perquè tots els altres són el Marc Romero, el Xavi Gil i l'Àlex Puey, és a dir, estem parlant del JRB Júnior. Sí, ells l'han passat van quedar subcampions a sub-20, per tant, venen a repetir i aviam com els hi va, perquè va ser una experiència... Clar, és que imagineu-vos, un equip que tots els pilots són menors, no de 25 anys o de 21. De 20 anys. De 20 anys. És que algú s'acaba de treure el carnet, sí. És gent molt, molt jove. Algun ni tan sols el té, potser. Però clar, és que hem vist que estem parlant que hi ha un noi que es diu Edgar Canet, que està a dintre del top 5 per guanyar les 24 hores i que té 17 anys. I estem parlant també d'aquesta noia, de la Matil, que també era 19. molt jove, 19. Estem parlant també de la Elsa, que en té 14. És a dir, la Cristina, que porten un noi de 14 anys. Exacte. També. Ostres, està baixant la mitjana d'edat en picat. Sí. Però, bé, està bé, per això tenim el Màster 40. Canvi d'aires, renovacions, ja està bé. Tenim el Màster 40 i el Sub-20, no? Vull dir, és la manera de compensar, suposo. I també, bueno, destacar, ens queden poques categories, subcategories, però la categoria Promocup, 2 temps. Doncs de la Promocup només tenim un participant, igual que l'any passat, és el dorsal número 73, concretament l'equip BLG Racing, que compta amb la participació una altra vegada de Xavier Baca. Sí, Xavier Baca, que va guanyar l'any passat i que és l'únic dels que va guanyar en aquesta categoria, que és un únic equip que repeteix. Per tant, veurem com funciona. Els desitgem tota la sort del món, perquè córrer amb una moto de canvi és complicat en aquest circuit. Sí. I finalment també, bueno, finalment no, encara ens queda molta cosa a categoria grup 2, què et sembla? Si en parlem, perquè hi ha els equips clàssics, el del Mas, per exemple, no? Per exemple, el número 25. Exacte, tenim els dorsals, perquè us quedeu amb dorsals, Dorsal 15, 16, 25, 38 i 65, que us quedeu una mica amb la idea, perquè també us convidem a investigar tota aquesta informació, perquè nosaltres us donem molta informació, però és que aquest any, de veritat, hi ha un nivell de pilotatge increïble i molt pilot amateur, que aquí animem i que hi ha molt pilot amateur. Per exemple, en Fran Sánchez, el regidor d'Esports de Lliçà d'Amunt, que competeix amb el seu nebot, a les 24 hores, i que no és el primer any, ja va competir l'any passat i seguirà fent-ho. Sí. I a més, altres anècdotes de pilots, no? Perquè tenim... És que les 24 hores els pilots ja no venen només del trial, del enduro, del motocross, del Dakar, no. Venen d'altres jocs, no en venen més. Tenim un participant que és velocista.
perquè corre al Campionat d'Espanya de Superbikes, que a més ha portat el seu fill i estan competint en el mateix equip pare i fill. El fill ha sigut quart a la Lliga Catalana de Motocross i setè al Campionat de Catalunya de motocross de 85 centímetres I cúbics. és menor de 18 anys. A la categoria cadet, exactament, és menor. Cadet, mare meva. I aquest any ha participat al Campionat de 125 al nacional i a l'europeu de motocross. Déu-n'hi-do, Per tant, compte també maneres. pugen amb força. Parlem del grup 2, les motocicletes refrigerades per aire. I hi ha 5 candidats al títol, Exacte. en aquest subtítol. De què estem parlant, Judit? Doncs per destacar tenim el dorsal número 15, el AG Performance and Lawrence, tenim el número 16, l'assegurances Busquets, el número 25, del Mas Team, mític, clàssic. d'aquesta categoria i d'aquesta cursa. I tant. El número 38 és el IBNZ Racing, i d'aquest equip en podem destacar diguem-ne, la capitania, entre cometes, de l'Eric Ibáñez, que és precisament un exmembre del Team La Vinya. I per últim tenim el número 65, que és el Servimoto. Aviam com va, perquè el grup 2 l'any passat també va ser una competició interessant, d'aquestes subcarreres que hi ha. Va estar molt ajustada, la victòria. Molt ajustat, la veritat. Es va decidir a les últimes hores, igual que la cursa general, la veritat. Va ser bastant d'infart al final l'any passat. Molt d'infart, ho vam veure tots. Parlaves del Team La Vinya, Vall del Tenes, també una competició molt competitiva i que hi ha un equip principal que destaca aquí, és l'Autoescola Granollers, que van guanyar l'any passat, però és que aquest any van guanyar l'any passat a Vall del Tenes i aquest any venen amb l'Albert Batges i l'Andreu Batges, en total 7 victòries generals a les 24 hores. És una bogeria. Bogeria. Van fer top 10, van fer 8ens i el Team La Vinya va fer segon l'any passat de Vall del Tenes. Sí. I a més aquest any tenim el Team Duran, que torna el Team Duran, juntament amb altres classes com el del Mas. Té pinta que ens ho passarem molt bé, juntament amb els Concos. Efectivament. I amb molts altres, el 100% Racing, que és l'equip del regidor. Exacte. I també, mira, ara que estem parlant d'equips més diferents, hi ha un personatge aquàtic. Sí. No? M'expliques? És curiós, però a l'equip número 19, el Santa Bàrbara, tenim, atenció, el campió d'Europa de motos aquàtiques. Ostres. Es tracta de David Rodríguez. O sigui, no només aquí ens va molt l'asfalt, ens va molt la terra, però es veu que l'aigua també. Déu-n'hi-do. O sigui que, sí. I a més d'això també tenim participació de velocistes, perquè tenim també disputant aquesta prova un competidor del Campionat d'Espanya de Superbikes. Déu-n'hi-do. O sigui que ja veiem que aquí es barregen totes les disciplines, l'enduro, el motocross, les motos d'aigua, la velocitat, inclús la regidoria. Trial, BMX, política, ho tenim tot. Ho tenim tot. Com sempre diem, és una competició molt familiar, molt humil, on tothom pot accedir, on tothom pot participar, perquè ja veiem que poden venir els competidors de qualsevol disciplina, de qualsevol part del món, de tot. És absolutament obert a tothom. Les 24 hores es viuen i nosaltres volem que les visqueu amb nosaltres, per tant, us deixem al final del vídeo els horaris de la cursa, però també us hem d'explicar que aquest any no hi ha bombolla Covid, per tant, no hi ha limitació de temps per estar al circuit, i enguany s'espera que vingui més gent i l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt, juntament amb les 24 hores, s'han organitzat per fer un gran desplegament. Exacte, amb facilitat. Explica'ns una mica del desplegament que hi ha aquest any per arribar al circuit. Doncs hi ha dues maneres. Pots arribar amb el teu transport privat, ja sigui en cotxe, en moto. Pel voltant de... per Lliçà d'Amunt s'han distribuït diversos espais, diversos pàrquings que estan molt ben indicats, amb números. Tenim, no sé si 9 pàrquings. Més o menys, sí. Més o menys. N'hi ha una pila, és molt fàcil i és molt accessible des del pàrquing caminant fins aquí, s'hi arriba en un 3 i no res. A més, que aparques al pàrquing, diguéssim, a Lliçà d'Amunt centre i dius, ostres, està molt lluny. No, hi ha un autobús llançadera cada 10 minuts, no cada 20, com l'any passat, cada 10. Per tant, el doble de freqüència. No hi ha excusa per fer-ho bé. Tothom pot venir, és molt fàcil. I a més, unes activitats lúdiques d'aquest any, que el veureu en propers vídeos, que
les 24 hores estan aquí per viure-les, per Exacte. quedar-se a viure-les, per gaudir-les al 100%, tant esportivament com lúdicament, com també cívicament. I per tant, Judit, fins aquí la prèvia. Sí. Déu-n'hi-do, ens hem allargat una mica enguany, però és que s'ho val. Val la pena. Aquest any la cursa té molt nivell, destaquen molt els pilots enduro, pilots internacionals que venen, i quan diem la cursa internacionals, aquest any més que mai. És de veritat. Més que mai. Equips i pilots, i mercat de fitxatges, ja ho heu vist, Sí, no? Roman sí, Pap, sí. que s'han anat a... Ostres, gent que torna, gent que se'n va, però al final una supercursa. Ens veiem.